Molt bones a tots, pacients de YouTube, què tal, com esteu? Benvinguts al segon vídeo, d'acord? Si veniu del primer vídeo, una mica parlàvem de, si recordeu, una mica assenyalar o indicar quins són els problemes que personalment opino que detecto que han dut al Barça a la situació que està actualment. Només remarcar això, són les meves opinions, no en tinc ni idea, ni de tècnicament no he estudiat res, el futbol, simplement sóc un aficionat molt aferrissat, que li agrada molt el futbol, que porto molts anys mirant futbol i tinc la meva opinió totalment rebatible, només faltaria. Aquest segon vídeo, si el primer parlàvem una mica dels jugadors, toca parlar també de la banqueta, que considero que té un càrrec una mica més elevat que els jugadors. Tot això, sempre la meva opinió, d'acord? I us centrarem amb els entrenadors que ha tingut darrerament el Barça i sobretot, per exemple, amb un cas que és que m'ha deixat absolutament clavat a la cadira, que és Quique Setién, d'acord? Però si anem una mica endarrere, els darrers anys, amb Valverde, a mi Valverde no em va sorprendre absolutament res. Valverde jo entenia perfectament què era Valverde, quines idees defensa Valverde, són super legals i legítimes, però em penso que no pel Barça. Si una cosa ens ha demostrat aquesta entitat, el Barça, és clarament que quan s'aconsegueixen les fites i els objectius que es marquen a la temporada és quan l'equip jugava a futbol. Que altres equips, que t'agradi més o t'agradi menys, això no és una condició sine qua non. Hi ha equips que sense jugar bé et guanyen lligues i et guanyen Champions. I escolta, doncs no només és legítim, sinó potser fins i tot seria d'elogiar. Però també sóc una mica romàntic jo del futbol i si això és un joc, m'agraden els equips que juguen bé, independentment de si al final assoleixen les fites o no. I el Barça, doncs, a més del ser l'equip que m'agrada, doncs resulta que és d'aquests equips que per guanyar títols ha de jugar bé. El Barça no entén de estar jugant un títol i marcar l'1-0 i tirar-se absolutament endarrere. El Barça que jo reconec i el Barça que guanyava títols era un Barça que, evidentment, sense tornar-se boig, el que feia després de posar-se per davant el marcador és tenir control del partit a través de la possessió de la pilota i seguir desgastant el rival, esperant que s'obrin escletxes per poder fer mal. Què passa? Valverde, evidentment, això no li agrada. Valverde no li agrada això. Valverde és dels que vol ja el partit absolutament molt controladet en base de que, evidentment, no podran passar massa coses a l'àrea contrària a favor dels meus interessos, però m'asseguro de que tampoc no passin massa coses a la meva. I com que a dalt tinc a Messi, doncs és fàcil que pugui fer un golet i solucionar el partit. Resumint molt i simplificant-ho molt, això és una mica la filosofia que tenia Valverde. I no funcionava, independentment de si gestionava bé o no el grup, que jo considero que força bé, ho feia força bé, doncs això no funciona perquè no és ni el Barça ni la seva filosofia i, si m'apures, no és el modus operandi de molts dels jugadors que conformen la plantilla del primer equip. Hi ha jugadors que no entenen el que és, doncs, defensar de forma aferrissada la teva porteria, doncs perquè ni estem acostumats, ni agrada, ni ens hi trobem còmodes amb això. Per més que vingués aquí la rata més defensiva del món, el que faria és canviar els jugadors, lògicament, perquè és que no li interessa. I la gran majoria dels jugadors no els interessa, doncs perquè no saben desenvolupar aquestes tasques. I no podem canviar la filosofia ni del club ni dels seus futbolistes. Com us deia, el que m'ha deixat patidifús és Setién, d'acord? Jo sí hagués estat partidari de fer fora Valverde, però quan tocava. És a dir, malgrat s'estiguin guanyant lligues, no considerem que la forma de guanyar-les sigui suficientment bona com per després aspirar a alguna cosa més, sabent que després a la lliga realment no has tingut un rival que t'estigués atossigant, perquè la gran majoria de lligues
Arribava el Nadal i més o menys tothom tenia posada la seva vista en una altra història. El Madrid ni l'Atlètic de Madrid no estaven com per defensar la Lliga. I això és un mèrit del Barça, però després el Barça se necessita d'alguna cosa més. I dona la sensació de que si realment s'hi haguessin posat entre cella i cella guanyar la Lliga, haguessin pogut tenir algun rival, com ja li va passar al Tata Martino, d'una forma bastant similar a Valverde, amb l'Atlètic de Madrid en el seu temps. Que l'haguessis pogut guanyar aquesta Lliga, i tant, però la idea és poder-la guanyar i poder-la guanyar bé per després, com he dit abans, que això et doni el rèdit suficient com per intentar afrontar la Champions amb confiança. I, evidentment, els últims anys de la Champions, que és l'autèntica vara de medir, i ja no parlo de guanyar-la ni de guanyar-la cada any, ni d'arribar a semifinals cada any, ni tan sols parlo d'això. Parlo de que darrerament t'has trobat equips que t'han atropellat, tant tècnica, com tàctica, com físicament. I això és inadmissible. Amb la plantilla que tens que cobren aquestes milionades, que ja vam parlar a l'anterior vídeo, això és inadmissible. I no es veu un treball tècnic ni tàctic, no es veu. Que no dic que no el facin, no ho sé. El tema és que no es veu. Tu mires al Barça com, ja no com juga, que veus que és el que vaig dir a l'anterior vídeo, veus molt poques idees al camp, veus que l'única idea és que Messi se'n vagi de 4, com a molt el moviment amb Jordi Alba, intentar combinar pel mig i que surti una triangulació pràcticament milimètrica i perfecta per poder intentar fer un xut a porta. Ja no parlo del joc, parlo per exemple del joc aturat. Tu veus tirar un córner al Barça i és, pilota a l'olla. Moltes vegades Messi ho intenta directament, fa un xut directe a porta. Pam! A veure, si la toca algú, o sigui, no hi ha un treball tècnic ni tàctic. No, és que el Barça, tia, això el Barça no ho ha fet mai. No, escolta, jo vaig veure partits del Barça de Guardiola, partits que se li atascaven molt i que hi havia jugades de picardia i d'entreno i d'haver practicat coses que es veien al camp. Jo recordo al Màlaga, li van fer un gol picant així la falta, un moviment de Pedro per un costat, i veies els córners i és que no cal marxar més lluny, és que els propis jugadors del Barça els hi explicaven als jugadors de la selecció en una semifinal contra Alemanya que els alemanys no tenien absolutament cap problema en cedir córners en plan aquests espanyols baixets no ens fotran mai un gol, i el propi Xavi, en diversos documentals, ha sortit explicant com es va gestar el gol de Puyol a través d'ell, de Piqué i de Puyol, perquè era una jugada que l'havien assajat a Can Barça. Ara tu veus aquestes jugades que semblen tonteries, però que realment tu pots treure un rèdit de tot això, sense centrar la teva vida en això, però tu pots treure un rèdit d'això, i veus un escaramuix de gent amunt i avall, penjar la pilota, i clar, com que tens Piqué o Lenglet o jo què sé, fins i tot un Arturo Vidal, alguna que l'enganxes, perquè n'has d'enganxar, pot anar dintre, però no és mèrit d'un treball tècnic o tàctic que s'ha fet anteriorment, és simplement casuística pura i dura de que si tu penges una pilota d'àrea, un rematador dels teus, doncs la pot fer anar dins, però ja està, no té més. El cas paradigmàtic és Setién. Jo a mi Setién, igual que Valverde us dic, que no esperava massa cosa més perquè l'havia vist en acció i sé quin tipus de tècnic és, no considero que sigui un tècnic pel Barça, però no per ser millor o pitjor, sinó perquè té una filosofia que pel club no li anava bé i punt, i ja està, és que no té més i no passa absolutament res. Setién sí que em va sorprendre, perquè tampoc no esperés que guanyés la Lliga o que arrasés a la Lliga o que guanyés la Champions, ni molt menys. Però sí que realment, si ens hi parem a pensar, Setién ha estat sempre un entrenador que cridava l'atenció d'haver d'agafar equips de mitja taula o baixa taula per intentar-los fer-los jugar bé o molt bé, i que a l'hora de la veritat veus que li mancava una mica de jugadors de cert nivell a les seves plantilles per poder dur a terme la seva filosofia de joc. I que, clar, que no podia accedir tampoc als grans clubs on aquest nivell tècnic sí que hi és, doncs una mica per manca de credencials o d'experiència.
I en una d'aquestes que està a l'atur, perquè el Betis li va dir escolta, mira, juguem força bé i tenim molta pilota i la remenem molt, però no fem tants gols com ens en fan en contra i això no ens condeix i volem aspirar a fites més importants. Se li planteja, ja no entro si era la quarta, cinquena, sisena opció després de Valverde, però se li planteja el poder entrenar al Barça. I ell entra amb el discurs coherent, això sí que no va ser una sorpresa, de jo moriré amb les meves idees. A partir d'ara s'instaura una metodologia de bon tracte a la pilota, moviments, cruifisme, triangulacions, atac a l'espai, sortirem amb la pilota controlada, remenarem i remenarem fins trobar l'escletxa, hi haurà constants moviments, m'agrada el futbol dinàmic. I vaig pensar, doncs potser és una mica el que necessita aquest equip, no? O sigui, un autèntic kamikaze del mètode, un autèntic kamikaze. I, pues, igual és el que necessita. I si recordeu, el primer partit juguen 3 centrals i es fan més que 1000 passades, no es juga especialment bé, però bueno, és que és el primer partit que demanes i es guanyen 2-0, 3-0, van guanyar, però de cop i volta el següent partit vam jugar amb 4 defenses, 4 migcampistes, 2 davanters, i vaig pensar, què? Què passa? Què passa? I encara m'ho estic preguntant. No tinc la resposta, perquè el final de la història ha estat un continu degradat absolut, on després de passar pel Pizjuán, per València, de jugar contra l'Atlètic de Madrid, contra el Sevilla, o sigui, contra equips grans, en tots aquests 2 partits que he mencionat, el Barça no ha fet ni un sol gol. I el Barça, en els darrers partits, veus que xuta 3 vegades a porta sent generosos. Jugant absolutament res, i amb tot aquest temps, Setién, l'únic que ha acabat dient són coses com a, per exemple, l'altre dia, no hemos jugado tan mal, es que claro, si en el minuto 5 metes un gol de córner, el partido te cambia. Ell venia amb el paradigma de ser el nafrat de la pilota, el kamikaze, el suïcida, fins al final moriré amb les meves idees, i ara està reclamant que si fiques un gol de córner i guanyes 1-0 i guanyes el partit, però a veure, no era important la idea. La idea. Porta-la a terme. No, és que clar, els futbolistes marquen molt al Barça, és molt difícil imposar-se al Barça. Venia de les vaques. Ell mateix ho ha dit, no tenia cap mena d'intenció, no intenció, però d'aspiracions a entrenar a ningú aquesta temporada. Ja tenia una feina feta de buscar quins equips puc entrenar la temporada vinent. Té l'oportunitat de la seva vida, no per res. Està on sempre ha volgut estar, amb els jugadors que sempre ha volgut estar. És ara quan ha de desenvolupar les seves idees, i no pot ser amb les Palmes o el Betis, que hi havia jugadors que li mancaven per poder fer aquesta idea. I al segon partit ja hi havia renunciat. No hi tenia res a perdre, i ara al contrari. Renunciant a això sense cap mena de motiu, perquè que els jugadors te diguin que així no volen jugar, doncs surts amb roda de premsa i ho dius, ja exposes. Recordeu la meva idea que tothom està d'acord de com s'ha de jugar? Doncs aquests 2 jugadors no volen. Perquè sabeu què passa? Que Setién ja ho sap que no es quedarà al Barça. Fins i tot, si m'apura al gener, ho sabia. I al gener ho sabia. Però amb una mica de vista, és el trampolín que tu necessites per poder anar al següent nivell dins de la teva carrera. Tu tens un problema que ets un enamorat, en teoria, del bon joc. Que trobes moltes dificultats a equips petits o mitjans per poder-los entrenar perquè consideren un risc jugar d'aquesta manera i potser acabar amb un descens que és un drama. Però si quan te donen un equip dels bons tu no guanyes credencials i experiència i renuncies a la teva idea de joc, ara que això s'acabarà, perquè jo ho estic gravant això un dissabte 17 de juliol, o 16,
espera, 18, perdó, ja no sé ni què indicar, com que estic confinat. Jo no sé si demà el faran fora, passat demà, si jugarà a la Champions o no, però és que està clar que Setién no serà l'entrenador del Barça l'any que ve. I on anirà aquest senyor? Els jugadors petits, els equips petits o mitjans, parlo de primera divisió, continuaran una mica amb les seves reticències de contractar un entrenador per jugar així, però els equips grans, qui el voldrà? Quan has gestionat les coses com les has gestionat, quan ha tingut les problemàtiques que ha tingut amb els, diguem, peixos gordos del primer equip que li han criticat les formes, per exemple, del segon entrenador i al segon dia estava demanant perdó públicament i no s'entenien molt bé quin era el problema, però no hi havia hagut ofensa, però demanava perdó. O sigui, la gestió de vestuari ha estat nefasta, per dir-ho d'alguna manera, la gestió esportiva ha estat nefasta a nivell tècnic, i ara Setién, què? Perquè en un principi tu venies a no perdre massa cosa i poder aspirar a molt. A la mínima que ho hagués fet bé, encara que el Barça després et digui, mira, doncs volem Xavi, volem no sé què. Doncs tu ja has tingut els teus, diguem, pinitos al Barça i ara potser, no sé, jo què sé, un Sevilla potser et vol, o no sé, una Real Societat si es classifica a la Champions, un Atlètic de Madrid, no?, perquè tenen molt clar a lo que volen jugar, però jo què sé, igual un Paris Saint-Germain, jo què sé. És que ho ha perdut tot. És que aquest senyor potser no sabem si tornarà a entrenar o a quins equips i amb quins objectius tornarà a entrenar. Hi ha un misteri. Amb tot això el que jo us vull dir és que evidentment hi ha hagut una manca de posar-se i de posar-se en sèrio i de valent, i posar-se en sèrio i de valent vol dir que si els jugadors es neguen o no volen jugar o et fan el llit, que és el que ha passat, bàsicament, doncs surt en premsa i denuncieu. I com a mínim salvaguarda el teu honor. Perquè després hi ha un altre president que diu, hosti, mira que com ha rajat, diguéssim, dels seus jugadors, dels que tenia en aquell moment a disposició, i els ha posat ben firmes o com a mínim els ha exposat a la llum pública. Perquè jo el contractaré i sé que els meus jugadors ara saben del que és capaç aquest senyor. Aquest senyor se l'han tornat a... Les manques de respecte dins del vestuari me les imagino majúscules, igual m'equivoco, torno a dir la meva opinió, però me les imagino molt grosses. Setién ha fallat per tot arreu, però és que potser el problema de Setién era contractar-lo com el van contractar al gener, amb zero credibilitat als jugadors, i després d'un entrenador que havia tingut uns fiascos enormes, i havien posat la vara massa baix, i els jugadors no hi han cregut amb aquest entrenador. I qui ha posat aquest entrenador? Hem de mirar una mica cap a dalt, no? Doncs el tercer vídeo. I el tercer vídeo, amics. Ve el culpable i els culpables de debò. Barto, va per tu.